La Fundació Randa és una forma jurídica que va adoptar un grup d'amics que la van fundar per poder desenvolupar les tasques que volíem fer de tipus social, bàsicament, i polític, i econòmic. Teníem unes idees molt ambicioses i això va adoptar la forma jurídica de fundació, però no té més importància. No, venia de la Fundació Tercera Via, no? Inicialment havia sorgit doncs, d'un nucli anterior. Sí. I cap als anys 90, no, va ser? No, el 87. El 87 es va fundar la formació, la vam fundar, uns 25 amics. El 87 és de la Randa, ja? 87. No, la Tercera Via. Ah, Tercera Via, això. Sí, sí, 87. Després ha anat canviant de nom en funció de les necessitats i va adoptar la fundació el nom de Randa, que és una muntanya on Ramon Llull s'acostumava a meditar al centre de Mallorca, que vol dir llaurer en àrab, i bueno, vam agafar aquest nom. I li vam afegir després Lluís Maria Xirinàs, perquè clar, ell sempre volia defugir el seu protagonisme, però clar, és evident que era la seva fundació. Recordo aquest debat, no?, en el si de la fundació, que justament, no sé si recordes, ell no volia, no del tot, no tenia molt clar que es digués Fundació Randa Lluís Maria Xirinàs, però enteníem que Fundació Randa, sense l'aportació del fundador real, no tenia massa sentit. Sí, exacte. És que eren molt amplis, eren objectius de tipus ecològic, de tipus social, de tipus cultural. Tenim els papers escrits amb tot el detall del que preteníem fer. Això al principi, perquè el Xiri sempre era molt ambiciós, ell sempre apretava molt, plasmava les seves idees, els seus desitjos, i després la realitat anàvem adaptant al que es podia fer, perquè clar, necessita gent, diners, etc. Però ell era molt ambiciós amb els seus objectius, eren fantàstics en molts aspectes, des de tipus material, espiritual, cultural, etc. I això va anar evolucionant amb el temps a la Fundació. Jo penso que una de les tasques importants que en Lluís Maria veia en la Fundació era l'estudi general. L'estudi general, que aplegava tota una sèrie de persones que estaven al voltant del Globalium, no? Que és el... L'estudi general va ser la forma, el nom que va adoptar. Crec que en aquell moment estava col·laborant amb nosaltres el Carles Riera i altra gent, i el que preteníem era interaccionar amb l'exterior, portar gent, que féssim xerrades i ens aportessin els seus punts de vista, per enriquir i col·laborar amb el pensament de Lluís Maria, no? I va venir moltíssima gent, recordo dos, que era el Lluís Maria Terri Cabres, per exemple, també va venir el Santi Santamaria fer una xerrada, que va ser un dels fundadors de la Fundació, Santi Santamaria, i molta gent que feia xerrades de tipus cultural i intercanviàvem. Això va durar una temporada, després es va acabar, i és quan es va concentrar tot en l'estudi i el desenvolupament del pensament de Lluís Maria, tant filosòfic com social, demòtic, etc. Què es trobava? Doncs uns projectes de tipus molt variat, cultural. Clar, en aquesta primera fase era un intent de col·laboració amb molta gent externa, junt amb la idea de Lluís Maria, que ell no volia que fos preeminent ni el més important ni el més principal, sinó aportar la seva part en aquest debat d'idees i de projectes, que eren de tipus col·lectiu, que és el que hem dit que era l'estudi general, no? Després, bueno, això va durar bastant de temps i va estar molt bé, es van fer projectes importants, i després, quan es va acabar aquesta etapa, i ja no recordo si encara estàvem allà, sí, a Mistral, no, als Rocafort, recentment, doncs ja es vam dedicar bàsicament al pensament múltiple de Lluís Maria i feien xerrades de tot tipus, de Bíblia, estudis bíblics, de física quàntica,
de... Cataplasma. El cataplasma, del seu model filosòfic i de molts altres aspectes, dels seminaris del cos humà, que en sabia moltíssim, també va parlar de biologia, etc. Ell pretenia tot el que ell sabia doncs explicar-ho d'una forma sintètica al màxim de gent possible, perquè participéssim dels seus coneixements. Tenia un afany molt divulgatiu. Molt, molt. Ell bàsicament era mestre. Era un mestre, sí. Ell era un mestre, correcte, però era un mestre, sí, que volia transmetre tot el que ell sabia d'una forma resumida, fàcil, sintètica, als altres. Parlant amb el llenguatge acostant-se al llenguatge. I a més, tenia sempre molt interès en que la gent participés, sí, aportés les seves idees, els seus punts de vista, i ell intentava incorporar-lo amb els seus escrits, amb els seus resums. Sempre volia que la gent participés, al nivell que fos. O sigui, el tema de l'assemblea, de que tothom pogués participar i dir la seva, sempre ho ha tingut molt present. No volia ser ell mai el protagonista últim, no? Crec que va per aquí. És molt difícil resumir en poc temps la figura de Lluís Maria, totes les seves vessants. Ell era una persona que, en un moment donat de la seva vida molt jove, va decidir dedicar el seu ser, el seu coneixement, la seva sabidoria, als altres. Per tant, ell, que era un estudiós impressionant, una cosa mai vista per mi, doncs el que volia és que tot el que ell havia après des de molt jove i al seminari i després desenvolupant el seu model, doncs transmetre-ho a la gent com una aportació col·lectiva a la cultura, al coneixement humà. Per què? Bàsicament perquè quan més culta i més punts de vista variats tingui la gent, doncs més transigent és, més capaç de comprendre les coses, menys fanàtica, etcètera, etcètera. Ell sempre deia que tenia un sistema d'ensenyament piramidal, en què tots els punts s'havien de relacionar. Cada especialista havia de donar la seva síntesi a tothom perquè tothom tingués una visió global de tots els aspectes de les coses més importants. Però sobretot era un estudiós. Ah, sí. És veritat que es pot destacar que la seva vessant externa, el que vèiem, les persones, la seva capacitat d'explicar-se, però crec que la seva... Estic d'acord. El seu element profund era estudiar. Era com respirar per ell. Estudiar era com respirar. I una de les coses que era molt important de cara a tots els seminaris, les classes que feia, era que ho preparava molt. O sigui, no improvisava. Portava una quantitat d'informació, d'esquemes, de dibuixos... Ho preparava moltíssim, no improvisava gens. I si s'havia d'estar tota la nit estudiant, estava tota la nit estudiant per demà poder-ho explicar millor. O sigui, aquest és un aspecte molt important, la gran preparació. A part que no li costava gaire de fer aquesta preparació, perquè precisament el seu model filosòfic era una eina per integrar coneixements d'una forma potentíssima, doncs no li costava massa preparar les classes molt ben preparades. La seva passió era realment el coneixement. Sí. Tant tu com jo tenim quantitat de documents i d'informació i d'esquemes a casa que no se'ls acabaríem mai. Una cosa molt gran. Lluís Maria mai ha sigut un teòric, sinó que ell volia sempre portar a la pràctica el seu pensament, les seves idees, etc. Ja ho sabem, des de la model, la plantada del 2000 a la plaça Sant Jaume, etc. Ell sempre... I en aquest sentit, doncs... les idees que hi havia a la Fundació es van plasmar en projectes concrets. En projectes concrets, per exemple, recordo un dels més grossos, que va ser comprar tota una part molt gran d'una àrea de muntanya del Penedès per convertir-lo en un lloc d'estudi, d'agricultura biològica, per fer seminaris, per fer trobades de tota mena.
I això va ser una cosa concreta que es va fer amb aportació econòmica de molta gent, etc. O sigui, ell les idees les havia de portar a terme. De fet, aquesta importància que ell donava doncs, a les aplicacions tenia a veure, jo crec, amb el model, no? En una forma de falsar el seu model, no? De veure... Ah, sí, molt bé, molt bé, això que dius. Sí, això que dius està molt bé. De veure si funcionava o no funcionava. Sí, no? Jo crec que, per mi, Lluís Maria era un profeta. A part d'un savi extraordinari, profètic, en el sentit que anava molt, molt avançat al seu temps, i ell experimentava. Ell experimentava, feia experiments, si anaven bé, bé, si no, doncs encara no estàvem preparats per el que ell ens estava oferint, no? I encara continua sent així. Vull dir, ell ens ha fet moltes propostes de molts tipus, el poble estem molt poc madurs, som molt covards, començant per mi, i per tant ens costa moltíssim doncs, implementar les idees que ell suggeria, eh? Que els profetes només suggereixen. I les coses haurien d'anar per aquí. No les fem? Bueno, esperarem més temps. De fet, tenim una llavoreta al 2000, al 2000, tant, no? La portada del 2000 és una llavoreta trobo... una mica la situació que estem vivint en l'actualitat, sí. No? Jo, per mi, la situació actual, la llavor la va posar ell l'any 2000 a la plaça. Bé, ell va considerar que era una data simbòlica, un canvi de segle, i que les seves idees sobre les assemblees les tenia molt treballades i molt madurades des de feia molt de temps, que és tot el que diem la demòtica, que té quantitat d'escrits sobre aquest tema, de com s'haurien d'organitzar la gent de base transversalment per formar assemblees petites, que anessin pujant en forma de castell, etc. Ell ho tenia treballadíssim i estudiadíssim i escrit. Llavors va considerar que era un moment simbòlic per intentar que la gent despertés. I... Sí, el que va ser sempre, en Lluís Maria, com que, bueno, almenys les etapes, no?, que jo vaig viure més o menys properament, sempre feia les coses molt... individualment, no? Individual, sí. Pensant en el col·lectiu, evidentment, però sempre era una decisió personalíssima. Sí, sí. Personalíssima, no? I jo recordo doncs, que va ser d'entrada una mica dur, sí, haver d'assolir, sí, tot el que allò representava, tant. No? Tant perquè era, ja tenia una edat, no? Sí. I recordo, doncs, era més el gener, va fer molt de fred. Yeah. I bueno, recordo que va ser dur, almenys des d'aquest punt de vista, sí, sí, personal, sí, sí. Va I ser tant, dur, no? I tant. Però, evidentment, era ell. Sí. I, diguem-ne això, doncs segurament amb molts altres projectes que ell ha fet, doncs aquesta figura incòmoda, no?, que moltes vegades doncs, segur que ha sortit en altres ocasions, no?, que en Lluís Maria ha representat per molta gent, no? És a dir, que ha fet les coses quan li ha semblat, ah, sí, sí, sí. Quan ell ha volgut, no? Ah. Quan li ha semblat oportú, i això no ha agradat a tothom en el moment que s'havia de fer, no? És que ell sempre, crec que sempre ha estat guiat per l'esperit. Jo no ho hem d'oblidar mai, eh? Les seves decisions personals de tipus social, de tipus col·lectiu... El subjecte, no? Al darrere hi ha un... El subjecte, clar, no? El subjecte imprevisible, sí, lliure, sí, sorprenent, que pren decisions, però crec que sempre des d'una transcendència, des d'un esperit, des d'una mística profunda, sí, sí, que és la que l'impulsava a portar-ho a la part exterior, fenomènica, que diríem, parlant en termes de model, no? Si la lluita era col·lectiva, aquest personalisme, vosaltres no us sabia greu, no us molestava una mica? Quina lluita col·lectiva parles? Vull dir, ell intenta que la lluita sigui col·lectiva, ell intenta que la gent s'organitzi per fer lluita col·lectiva, però abans de les seves accions i tal no hi havia gaire de lluita col·lectiva. Bueno, sí, hi havia la clàssica de grups que treballaven, etc., però... La idea aquesta d'assembleària de base i tal no existia.
Jo, Manuel, jo més que profeta, estava pensant bueno, perquè no m'acabava d'agradar no, el terme de profeta, però accepto, evidentment, aquest punt de vista. No? Jo crec que en Lluís Maria ha estat sempre un testimoni, no? Ha donat sempre testimoniatge. És que un profeta un testimoniatge ètic. Clar. O sigui, la seva centralitat era aquesta, no? És a dir, donar testimoni ètic i es posava al davant amb risc de la seva persona. Sí, clar, perquè era molt valent. Sempre, des dels anys 70, no? Amb risc de la seva persona i bueno, el movia en fi, una activitat interna, no? Clar, que bueno, clar. Que sabem que estava acompanyada de tot un enriquiment personal, doncs, de, tant espiritual com de coneixement, en fi, de coneixement acadèmic, no? Però que tenia aquesta intencionalitat o aquesta d'arribar, no? A encapçalar alguna cosa que ell desaparegués, no? És a dir, que ell no fos veritablement la persona, no? Aquest personalisme inicial es difongués en el que fructifiqués, clar, vaja, el plantava llavors. Sí. Sí, però és que testimoni i profeta, en aquest sentit, sí, sí, que bueno, és molt similar. No sé, però clar, a vegades aquesta paraula pot donar... No sé si té alguna etimologia la paraula profeta, vol dir parlar alt i fort, no? Sí, parlar sí, alt sí. i fort en el sentit d'això, d'avisar. El profeta és avisar, sí. diu, hauríem de fer això. Si no ho fem, doncs no avancem, més aviat anem cap enrere. Aquesta és una mica la funció profètica, és avisar del que estem fent malament col·lectivament, no? I que ens porta, no sé, avui dia, el del canvi climàtic, perquè no hem fet cas dels profetes del canvi climàtic en el seu moment. Una mica socràtic, no? Una mica socràtic, sí, no? Sí. Era allò, com Sòcrates, sí? No? A Atenes també tenia una mica aquesta funció, doncs, de ser una mica, doncs, el que molestava, molestava els altres en aquelles coses que no feien bé. Clar, doncs... Sí, sí. És el tema de la incomoditat que comentàvem, no? És a dir, que ell mai havia acceptat, doncs, una idea de la no-violència candorosa, diguem-ne, no? Que... ser no violent és no trepitjar una flor, diguem-ne, no? Per dir-ho així ràpidament, o no matar un animal, etc. No? Sinó que la no violència era una violència profunda i connectada amb el model, a més, una no violència que implicava també fins i tot estimar l'enemic, estimar el que justament està, doncs, oposant-te, doncs, o posant-te les dificultats, no? Aquesta idea, no? Manel, no sé com veus això. Sí, a més estava acompanyat al moment en què ell estava completament prohibit. No li, estava vetat als mitjans de comunicació, no li publicaven res del que escrivia. Una de les coses que havia escrit i que volia criticar, per exemple, era la llei antiterrorista que va fer el PP relacionada amb el País Basc. Clar. Això no podien manifestar les seves idees. Estem de nou en el testimoniatge, no? Sí. Llavors, doncs, va aprofitar aquell moment per fer aquella síntesi difícil de distingir el violent atacant del violent que es defensa, encara que ell mai ha estat d'acord amb una solució d'aquest tipus pels Països Catalans. Ell era prou valent com per tenir una idea de no violència activa sense necessitat de lluita armada, però respectava altres formes que havien adoptat altres pobles, considerant això de que mai es pot igualar una persona... El que ataca i el que es defensa. Això. I llavors va dir aquella frase famosa amb aquest sentit. Però clar, allò està... Ho va dir expressament, no? Forma part en el sentit que deia... Sí, era una altra provocació. Un altre testimoniatge d'aquests, no?
que aleshores a les persones, diguem-ne, que entenen la no violència en el sentit clar, que dèiem, clar. Resulta incòmode, naturalment, no? Naturalment. Sí. Però relacionat amb això em ve la idea, l'escrit que va fer de molt jove a la revista Serra d'Or de Montserrat, que es deia Jatón. Uh-huh. En aquest escrit, que ell era molt jove, ja parla d'aquests termes, no? De la gent tèbia, que es pensa que la no violència és una cosa bonica, maca, que cantant i no sé què, i ell ho enfoca d'una forma molt més profunda i diu que no, que el que s'ha de fer és tornar els diners al que se li ha robat, tornar la dignitat a les persones que se'ls ha tret, etc etc, i acaba amb una frase lapidària, amb aquell escrit que diu no quedarà pedra sobre pedra. Imagina, això era, i tenia 40 i pico d'anys, si no recordo malament. En quin sentit no et quedarà pedra sobre pedra? Doncs amb el sentit de que o fem una autèntica justícia social, en què considerem que totes les persones són iguals, en què no hi ha diferències de persones i que la riquesa i l'economia s'ha de distribuir per tothom, si això no es fa, doncs és la guerra i és no quedarà pedra sobre pedra. Bueno, és una frase important en aquell escrit, que és un escrit fonamental per mi, sí. També. Clar, ja sabem, els mitjans d'informació i la premsa i tal té uns límits molt grans i també són còmplices del que passa, perquè no arriben mai al fons de les qüestions, mai es queden sempre... Es va intentar fer caure, no?, la persona que havia estat, sí, no? Sí, és a dir, desdibuixar-la, mostrant com si allò fos clar. La seva cara real, no? Sí. Quan en realitat, des de, crec, no sé si interpreto malament, però des de la meva perspectiva, el que ell intentava mostrar, com hem dit abans, no? Mm. Era precisament, criticar, no?, el que s'estava fent, clar, no? És que el sistema... Les lleis que anava fent, sobretot contra el País Basc, el constitut antiterrorista, totes aquestes coses, eren unes bèsties... I que no hi havia que hi havia una manca de llibertat. Clar, hi havia una manca de llibertat, clar, no? És a dir, puc anar a la presó per dir això. No he fet res, simplement. I en aquest sentit, el periodisme mai ha sigut parcial, sempre ha sigut... Bueno, jugat la carta de... Posava en evidència, no? Posava en evidència aquestes contradiccions del sistema. Nosaltres sempre ha estat molt difícil estar al costat de Lluís Maria, perquè o estaves d'acord amb les seves idees i intentaves col·laborar amb el que poguessis al seu costat, o te n'anaves corrents, entens? Vull dir, perquè Lluís Maria et posava la part, com deia l'Àngel abans, la ètica, personal i col·lectiva, i o anaves en aquesta direcció o no podies estar al seu costat. Per tant, les seves decisions, les seves declaracions, sempre ha sigut dur, perquè immediatament les interpretacions són parcials, errònies, equivocades, etc. I per tant, et presenten una... El que passa que ell sempre ha sigut molt, com deia l'Àngels, actuat amb nom seu, no ha involucrat sí. a ningú més mai amb les seves accions. És o sigui, que la gent, ell feia, que tu estaves d'acord, el seguies, que no, doncs no el seguia. Que ell estava a la plaça de Sant Jaume 12 hores, que volies anar a fer companyia, anaves, si no, no anaves. Ell mai demanava res a ningú. Era que et posava contra la teva consciència. Aquest era el problema. I en el sentit que dèiem abans, vam intentar comprendre, no? Vam clar, intentar comprendre clar, clar, clar. Per què feia això. I crec que vam entendre sí. que estava en la línia del que comentàvem, no? De la seva posició radical, de la seva posició ètica. Naturalment. Envers, doncs, crítica, doncs, al model, al sistema, doncs, cada vegada que ofegava més les llibertats de les clar. Persones, no? Sí, que encara dura. Sí. I ell sabia el que feia, quines reaccions provocaria, i ell estava tranquil·líssim. Estava més enllà d'aquest dia a dia, d'aquestes reaccions, de si la premsa diu tal o qual. Evidentment que tothom és sensible i ell, doncs, també hauria passar-ho malament, perquè era una segur. Persona com els demés, però a nivell profund li era absolutament igual. Ja comença a casa seva amb el desig d'estudiar de forma exhaustiva
a casa seva tenia una enciclopèdia Espasa, això ja us deu haver dit més d'una persona, i ell havia corregut el mite de que se l'havia llegit sencera. Bueno, això no crec que sigui, però que havia llegit molt de l'enciclopèdia Espasa ja amb 10 o 12 anys, amb una capacitat intel·lectual fora mida, i ja tenia el germen d'aquesta inquietud d'estudi tremenda que es va anar consolidant allà al seminari, i allà és on va aparèixer la idea, entre altres coses, de crear un model filosòfic per explicar la realitat, no? Aquest model filosòfic ja allà va començar el germen, van començar les primeres figures, els primers esquemes... Que es va fer més conjuntament, no?, amb altres seminaristes. El model filosòfic, suposo que sí, algunes persones segurament van col·laborar. Van participar... Segurament. Sí, ell explica... Ell tenia uns quants col·laboradors molt... En el text aquell de Gènesi d'un model global... Sí, Recordo que explica això, sí? No?, que... Aviam, evidentment ell ja partia segurament d'una idea original, no?, de fer un mètode global, sí. Però que va ser una idea conjunta. Bueno, va fer la seva carrera i va fer una revolució cultural allà dintre, això suposo que ja ho sabeu. Va tenir la idea d'agafar tots els alumnes de la mateix any perquè cada persona es dediqués a especialitzar-se en un tema. Ciència, art, poesia, matemàtica, el que vulguis. Tots els temes culturals, socials, que poguessin haver en aquell moment, ell va dedicar cada persona a una especialitat. Llavors, amb aquesta especialitat, ell recopilava tota la informació, feien una revista i van provocar una autèntica revolució dins del seminari. De tal manera que al final els seus jefes ho van prohibir, perquè ho van considerar perillós, perquè al final sabien ells més que els professors. Aquesta és una de les grans revolucions que va fer allà al seminari. La idea inicial jo crec que sí, no? Era intentar situar construir... Situar tota la realitat en un model filosòfic. Situar tota la realitat. I quan es diu tota la realitat és tota. La científica, la espiritual, la teòrica, la pràctica... l'aparent, la profunda, tota la realitat, en com situar-la, explicar-la en un model. I l'originalitat d'aquest model, com ja saps bé, Àngels, és que ell va voler-ho fer creant unes pissarres esfèriques on situar aquests conceptes d'una determinada manera, perquè el model global de la realitat el que pretén és situar totes les àrees de la realitat en el seu lloc. I a part de parlar d'àrees de la realitat, hem de parlar de totes les paraules del llenguatge vulgar, en aquest cas del català, totes les paraules, situar-les dins d'una pissarra esfèrica en el seu lloc. Amb quina finalitat? Doncs veure el... poder treballar amb les contradiccions, amb les complementarietats, que era una idea original que jo no crec que l'hagi fet ningú més, que és, doncs, no situar les coses de qualsevol manera, sinó en el seu lloc filosòfic. I el model pretén això. És totes les hores de la realitat, siguin concretes, siguin abstractes, siguin subjectives, siguin objectives, siguin profundes o aparents, situar-les de tal manera que es pugui veure les complementarietats, les contradiccions, el que ell li deia la domesticació del no. No? Sí. Que és, i això és una idea nova, originalíssima, que necessita una pissarra esfèrica per poder-ho explicar. I és un model que allà ha d'explicar-se qualsevol àrea de la realitat. Aquesta idea, aquesta idea esfèrica, també recordo la gènesi del model global, que sorgeix perquè intentava que els elements qualitatius tinguessin un referent quantitatiu. Exacte. La qualitat, vincular qualitat i quantitat, les dues coses. D'aquí que ell proposa l'espai geomètric, un espai geomètric, inicialment en el que comentàvem abans, no?, Irache, no?, sí. Doncs va ser un model rectilini, euclidià,
I posteriorment doncs, va ser el model que ja als anys 80 no? va començar a treballar sí. com un model esfèric, no? un model rodó, basat doncs, en una geometria no euclidea, no recta, sinó que una geometria arrodonida, diguem-ne, no? Esfèrica. I com deies, no? situant tots aquests elements no? a partir d'uns nuclis fonamentals, situar doncs, el que serien aquests elements qualitatius. Cada especialitat s'ha d'incorporar amb una visió global, en el seu lloc. Per tant, no pots posar, per exemple, uns conceptes d'art amb uns conceptes de ciència o uns conceptes de metafísica. Vull dir, cada especialista, amb les seves síntesis, ha de poder enriquir una visió global perquè tothom això tingui un mínim de coneixement d'aquella especialitat, sense haver de fer la carrera corresponent. Vull dir, però un especialista doncs, que ha fet una carrera de biologia doncs, de 4 o 5 anys, doncs, que faci una síntesi que amb un parell de fulls pugui tenir tu una visió de la biologia d'una forma global, no especialitzada. I això, situant-ho a cada àrea i interrelacionant-lo, doncs dona una visió enorme de... La seva vocació no, no era tan interdisciplinar, no? És a dir, de plegar diferents disciplines, sinó una mica en el sentit de que la tesi no, va parlar amb Basarab Nicolescu, no? Que va estar al jurat no, sí, de la tesi, doncs introduir l'element de la transdisciplinarietat, no? De que les diferents disciplines s'integren les unes en les altres i s'interrelacionen entre si, no? I d'alguna manera s'autoalimenten, no? El model global, no? Compleix aquest requisit, no? De col·laborar en els dos elements, no? En cada disciplina, per una banda, és a dir, aprofundint en cada disciplina, però alhora que cada disciplina aporti a les altres àrees elements que d'alguna manera que generen un feedback no? entre elles. Resumint molt, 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 el model et diu has de tenir en compte tot. És a dir, no et quedis amb la teva visió especialista de la vida, amb les teves creences, amb el que tu creus, sinó mira el que és més contrari a tu, el que és més estrany, el que és més incomprensible, i intenta tenir una visió que t'enriqueixi la teva vida. Tal com ho dius, compleix allò que potser comentàvem abans, era un model de pau, no? Un model que intentava integrar aquestes contradiccions, no? Exacte, és un model que ell intenta, que diu que és pacificador. Pacificador, exacte. En el sentit que, clar, i per mi concretament ho ha estat, perquè m'ha permès entendre moltes contradiccions pròpies de la meva vida, etcètera, i això, que no és fàcil de resoldre, doncs aquest model ajuda. Has d'entrar una mica i has d'estar una mica de temps estudiant-ho, eh? No és qüestió de dos dies perquè és d'una riquesa tan extraordinària, però que ajuda molt a millorar la teva pròpia visió i la teva pròpia vida i resoldre les teves pròpies contradiccions. Ajuda, eh? En aquest sentit és pacificador. Perquè serveix? Serveix per ser més comprensiu, més tolerant, per tenir una visió més àmplia de les coses, per integrar altres cultures, altres visions, altres aspectes que no vols saber res d'ells, que et penses que no són importants, que et penses que no t'afecten, i per tant, quan acceptes i integres i tal, ajuda molt, serveix per això. En Lluís Mania ho comparava a la sardana, no? Deia que el model era com la sardana, era finit, no? Sí. Però d'alguna manera il·limitat, no? Perquè sempre poden anar entrant elements nous, això no? És molt important. Però alhora tancat, no? O sigui, com la sardana, no? Tancat. Però sempre model, obert. És un model temporal, ampliacions un possibles. Model temporal provisional que serveix mentre serveix. És com aquestes ulleres, diu, per què serveixen les ulleres? Doncs sense ulleres veig pitjor, no? Poso les ulleres i el model seria com unes grans ulleres que diu, ah, veig aspectes que no veia abans, no? Els he de tenir en compte. Malgrat em pesi, estan a la realitat, existeixen, per tant, o insisteixen. I per tant, jo els he de tenir en compte.
I he d'anar graduant, no? A mesura que s'integren doncs, elements nous, ah, doncs sí, necessito sí, sí. graduar la vista de nou, i no? Tant, i tant. I per tant, ajustar el model en sí. funció de... El que passa que és un model ja tan elaborat, amb tants anys, amb tanta experimentació pròpia d'ell i tal, que encara que ell diu que és un model provisional, revisable i modificable, déu-n'hi-do el que aguanta encara sense modificar i sense revisar. Està obert, però de moment no té gaires esquerdes. Què és una dimensió? Doncs és un punt de vista. Diu, va, miraré una cosa, un aspecte de la realitat, si és concret o és abstracte. I llavors, o és 100% concret i 0% abstracte, o està 50% concret i 50% abstracte. I això és una dimensió. Miro un aspecte de la realitat només amb aquesta dimensió. Però això és molt pobre. Llavors diu, anem a afegir més punts de vista, més dimensions. Afegim una segona dimensió. Una segona dimensió en el model que apareix la subjectivitat, les vivències, i la objectivitat, les estructures. Llavors, doncs, ja tinc una visió de qualsevol aspecte de la realitat, concret o abstracte, subjectiu o objectiu. Diu, encara és poc això, aquesta visió. Anem a afegir una altra dimensió. I afegim la dimensió que se'n diu... lo aparent i lo profund. O sigui, les coses semblen una cosa, són aparents, però tenen una profunditat. Llavors apareix una altra dimensió, que li diem el fenomen i el noumen, que ens aporten una altra visió més completa de qualsevol aspecte de la realitat. Llavors ja tenim tres dimensions independents, en el sentit de que qualsevol aspecte de la realitat ja tenim sis punts de vista diferents per estudiar-la, per mirar-la. I, simplement, això seria la base del model menor. Amb aquestes tres dimensions ja construïm una superfície esfèrica on situem tots els conceptes en el seu lloc. Després, li diem model major perquè ell, amb el temps, vol ampliar aquesta visió filosòfica que sigui de tipus còsmic. Llavors li afegeix una dimensió nova, una quarta dimensió, independent, que li diu plasma i món. Llavors, amb aquesta nova dimensió, és quan apareix el model major, en què ja hi ha 80 categories principals interrelacionades, en què ja es tracta els temes des de l'origen de l'univers fins avui, i els anteriors conceptes filosòfics, que eren el model menor, queden enriquits, ampliats, cada un d'ells apareixen dos més que parlen d'una visió de lo que seria la física quàntica, el món del microcosmos, i una altra visió del que seria la física clàssica, el món del macrocosmos. I amb això, doncs, tanca el seu model de quatre dimensions. Que torno a insistir, les dimensions vol dir un punt de vista nou, independent dels altres, per enriquir la visió. Jo crec que no s'ha estudiat prou per començar, no? Ningú ha pres la molèstia de fer un estudi aprofundit, no? Més enllà de l'obligació, per dir d'alguna manera, que van tenir les persones del tribunal, no? Sí. Que s'ho van haver de revisar. Però a banda d'això, doncs, no hi ha hagut cap, que sapiguem, no? Cap intent, no. Doncs de fer-ho, no? Entenem des de la Fundació que això doncs, hauria de ser revisable. No? Entenem que l'aportació d'en Lluís Maria doncs, hauria de com a mínim, ser tinguda en compte. No? De fet, va mereixer la màxima qualificació. No? Va mereixer la màxima qualificació en la tesi doctoral. I tots els membres del jurat doncs, van estar d'acord. Va ser un cum laude, tots van estar d'acord en que era una aportació doncs, extraordinària, si bé tots van fer matisos, no? Però jo penso que, clar, hi ha una complexitat des del punt de vista filosòfic, que és que introdueix molts elements matemàtics o sí. geomètrics, sí. No? Que es fan, com sembla que deia... en Fortuny, no?
el nostre amic Fortuny, doncs, comentava, el doctor Fortuny, que era es convertia en una mena de model que era difícil d'acostar-se, no? Sí, que no era amable, no era amable. Clar. De fet, la tesi no tenia la intenció de ser amable, no. Això és veritat, no. Sí. Els seus escrits, aprofitant el model, doncs sí que ho han estat, ha fet molta divulgació del model en altres revistes o en altres àmbits, però evidentment la tesi és dura, és una tesi molt dura, difícil, i per un filòsof, no, fins i tot, doncs, pot dir, això és filosofia, no? Podia preguntar, no, algú, això és filosofia? Ja. Perquè, doncs, és ple, doncs, d'elements matemàtics, geomètrics, no? A tenir en consideració. Aquesta és la gran aportació de Lluís Maria com a filòsof, que sí, molts té antecedents, que ha incorporat tots els coneixements científics actuals en el seu model. Sí. Això és una novetat, perquè els filòsofs normalment... Sí que ho fan, també, els filòsofs. Sí? Sí, també ho fan. El que passa és que jo diria, en aquest sentit, que Lluís Maria estaria en una tradició, doncs, d'establir un metamodel filosòfic, no? Ja. És a dir, no de fer una filosofia, sinó fer... una explicació de totes les filosofies, no? Ja. És a dir, totes les filosofies estan encabides en aquest model. Ah, sí, no? sí. I per tant, diguem-ne, és un esforç encara molt més ampli i que no és, evidentment, tan omniabastador, que és veritablement complex, és una gran complexitat, perquè intenta també al mateix temps atrapar la complexitat. Aleshores, ja. No pot ser una cosa senzilla, no? No. És molt complex. Jo diria que el que falta és les ganes de posar-s'hi, no? En intentar... Penso que val la pena, com a mínim val la pena. Després veurem si realment val, no val, serveix, no serveix, però que ens hi hem de posar, sí, és clar. Sí, aquesta potser ha sigut una de les coses que no ha aconseguit la Fundació, que és... arribar a més gent, difondre'l més, perquè no han tingut recursos ni... En fi, ell tampoc mai ha volgut pressionar ni fer propaganda. Era una persona, en aquest sentit, que no buscava, doncs, fer clientela, diguéssim. I la Fundació ha sigut molt modesta en aquest sentit i hem arribat on hem arribat. Fa molts anys que l'expliquem. Ell, per la seva banda, molts anys, després en Joan Parés i jo, per una altra banda, també fa molts anys, i per això ens n'adonem de lo increïble que és el model, però que aquesta aproximació l'ha fet poquíssima gent i no ha aprofundit. Jo fins i tot m'atreveixo a dir que ni els propis membres del tribunal van entendre mai a fons el model aquest. Però, en fi, això és una opinió particular. Aviam, jo penso que el model, sobretot, està pensat des de l'aplicació. O sigui, penso que en Lluís Maria sempre... que no va fer un model purament teòric, sinó que va fer un model pensat per la vida de cada dia. Sí, sí. I sobretot que li servís amb ell, no?, com a eina, i que, per tant, tots aquests elements que apareixen... no?, el subjecte, objecte, doncs són per... quan em faig una pregunta, no? Em faig una pregunta sobre qualsevol cosa, doncs el que intento és analitzar en la meva resposta les diferents constel·lacions possibles que aquest concepte o aquest problema m'està donant. No mirar-ho només des d'una perspectiva, sinó intentar veure tots els àmbits que comporta aquesta pregunta, que estan afectats. I, per tant, diguem-ne, geomètricament, per dir-ho així, a on es troba la resposta a la meva pregunta? Clar. I si dono aquesta resposta, doncs a què m'estic oposant? Mirar l'oposat, mirar l'element contrari. Una mica aquesta, no?, seria, jo diria, la visió d'en Lluís Maria, d'aplicar-ho contínuament. És a dir, jo penso que quan feia les... comentaves, no?, que no improvisava mai res, no. Doncs quan treballava sobre diguem-ne, les conferències que se li oferien, ell agafava, doncs, la pregunta o la temàtica i
la treballava des d'aquestes perspectives, no? Des de mirant a on s'ubicava la qüestió i veient totes les relacions geomètriques, diguem-ne, que en el model tenia, no, aquest problema. Tu pots tenir una idea que vol dir psiquisme o desig, pots tenir una idea de què vol dir ètica, però llavors com ho situes això dins del teu cap o dins d'un model? Doncs són 180 graus oposats. O sigui, jo vull una cosa, això és un desig, no? Això és està en una àrea que li diem la psíquica. Jo vull una cosa, independentment de les seves conseqüències. Vull. I una altra cosa és, he de fer una cosa perquè la meva consciència, una cosa profunda, em diu que he de fer això. Això està oposat en el model i explica perfectament, doncs no està barrejat, no està en el mateix lloc. Llavors tu pots entendre que hi ha unes àrees de la realitat en què tu actues i pots, les pots modificar, i altres àrees de la realitat que t'afecten a tu, que tu t'has de deixar conduir i que és completament diferent, o sigui, un desig, una vivència o una estructura profunda, com pot ser l'ètica, que t'indica el que hauries de fer. I això a vegades doncs és una batalla, vull dir, jo voldria fer això, però hauria de fer això. Doncs el model et situa, es relativitza, t'explica el per què passa en aquesta i en quin grau de contradicció està, etc. No sé si ha servit com a exemple. Tens vivències, tens desitjos, tens empentes, i això és una àrea de la realitat. I tens una altra realitat, que és el contrari, que et controlen a tu, que t'interpel·la, que hauries d'actuar d'aquesta manera. Llavors, depèn de la teva consciència, la pots fer callar o pots obeir, etc. o no. Aquí ja està. Diguem-ne que el model no indica on està el bé i on està el mal. No. Sobre aquesta qüestió sí que és interessant. No, clar. Simplement ubica les diferents actituds o situacions. No? Clar, aleshores, clar. En tot cas, si optem entre el bé i el mal, diguem-ne, hi hauria una distància d'oposició total, no? Bueno, el bé i el mal és el mateix, però amb signe contrari. Exacte. Està situat a la mateixa àrea, el bé i el mal. Sí, el model està al mateix lloc, però és un signe contrari. Una mica es conduïa a partir de quatre principis importants, no? Que són el principi d'identitat, que seria el principi clàssic, no? Cada cosa és cada cosa, no? Una espardenya és una espardenya, no? Exacte. El principi d'interdisciplinarietat, no? És a dir, que... d'alteritat. O d'alteritat, no? Que cada cosa és veïna amb una altra cosa. Per tant, cal tenir en compte l'element que no és, el seu límit, el límit d'aquesta cosa. El principi de globalitat, que implica que les parts estan amb el tot. No? Les parts el estan conjunt, amb el tot. La el suma conjunt... de les parts és més, és més que les I parts. I això la holicitat, oi? La holicitat és més estrany, holos vol dir, no me'n recordo ara, per exemple, la paraula total. Catòlic, vol dir cata holos, és total. Anar cap a l'universal, vol dir la paraula catòlic. Olos és una paraula molt important, avui es parla bastant, és el principi de holicitat, és, d'alguna manera, el tot està en cada part. Com o sigui, un fractal, no? Sí, cada cèl·lula nostra té l'ADN de tot el cos, per exemple. O avui dia, des de casa teva, amb la xarxa d'internet, pots comunicar-te amb tot el món. Però bueno, això seria més mecànic. No, però és d'alguna manera, el tot està en cada part, amb el sentit de que com tot prové de l'origen, del Big Bang, i cada un de nosaltres és l'acumulació de tota l'evolució de l'univers. I per tant, ho portem tot a dintre. El tot està en cada part. En aquest cas, una persona seria una part, etc. No? Són aquests quatre principis. Què volíem dir amb els principis? És que no pots mirar la realitat de la mateixa manera, segons estiguis en un àmbit de vivències, de sentiments, de contradicció, que en un àmbit de ciència, d'estudi, d'estructura. Quan canvies d'àrea de la realitat, has de canviar de principi, si no, no funciona. O sigui, quan vols fer una cosa tècnica,
científica i tal, has d'actuar del principi de no contradicció, no pots estar massa alterat per sentiments i contradiccions que t'hagin passat, si no val més que no t'hi posis, etc. Llavors, quan vas canviant d'àrea, canvies de principi i llavors les coses s'entenen més. Quan estàs en una situació creativa, artística, hi ha el principi de sí contradicció, que és el propi de l'art. L'art vol provocar, vol canviar les coses, i per tant la contradicció s'admet dins de l'àmbit de l'art. Cosa que en l'àmbit de la ciència no pot ser, no pots fer un edifici amb contradicció, ha de ser amb ciència, amb lògica, amb matemàtica, etc. I els principis serveixen per anar canviant. Diu, ara estic al mar, he d'agafar una barca. Ara estic a terra, he d'agafar un cotxe. Ara, etc. Vull dir, per anar canviant. Jo l'única cosa que penso que hem de reclamar és que ha de ser un model que s'ha de prestar atenció en aquest model. No dic, evidentment, que sigui el model, ni que sigui un model comparable, doncs, al model kantià. Però sí que és veritat que veu de totes aquestes fonts, no? És a dir, en Lluís Maria, com hem dit, era un gran estudiós. No només des de la física quàntica fins a la història, les llengües, i naturalment la filosofia la tenia des del seu origen com d'un gran interès. Per tant, ell era un coneixedor profund, un lector profund de la filosofia, però va decidir fer una cosa que no s'acostumava a fer, no? Que és fer un mètode propi, no? Construir un mètode propi. I això, clar, després de tants segles de construcció de mètodes, doncs la filosofia o, diguem-ne, en el món acadèmic, doncs no necessàriament és vist, doncs, com un model ideal, no? Que tampoc pretenia ser-ho, per altra banda, No pretenia construir cap model ideal, en absolut, sinó un model que servís per a la vida. Aquest és la... Jo penso que és la... I si serveix, doncs serveix. Clar. I si no serveix, doncs, com ell deia, doncs fem un altre. Exacte. Perdona, t'he dit l'última. Clar, no sé si has estudiat molt a Llull o coneixes molt Ramon Llull. Ell l'agafa una mica com a referent o no? Això és una... Jo diria, en aquest sentit, que hi hauria com tres filòsofs, no?, que estarien una mica a la base d'aquest intent. Evidentment, en Llull també té tota una estructura sistemàtica, doncs, que també contempla elements en oposició, i cercles, etc. Leibniz també estaria una mica en aquesta tradició. Però, bueno, Lluís Maria, doncs, en va fer un al segle XX, no? Un model al segle XX. A dins de la tesi ja parla de Ramon Llull, i parla amb el que no està d'acord, amb el que sí que està d'acord, vull dir, ja el porta a la modernitat i el veu amb la distància, i per tant diu, perfecte, fantàstic, però jo ara estic en un altre moment i veig les diferències, i ho explica una mica amb la tesis. Vull dir que ell era un gran admirador de Ramon Llull, evidentment, i dels seus escrits i els seus llibres, però filosòficament són 700 anys. És que avui dia estem molt anclats amb Ramon Llull, que ningú el coneix, i sempre és un mite, Ramon Llull. Tenim un filòsof meravellós que diu Ramon Llull, i ningú parla de filòsofs del segle XXI, que són... Lluís Maria, com poden haver d'altres, també, no? Llavors, sempre ens agrada molt repenjar-nos en la història i que bonic era allò, i que maco, i que fantàstic, encara que jo no he llegit mai res de Ramon Llull, per exemple, i la immensa majoria de gent tampoc, suposo. Però, en fi, és bueno, una de les altres àrees del model és la mítica, els mites. Doncs una mica aquestes figures es transformen en mites, també, no?